Estan veient ara mateix la imatge del cartell del d'assumpte que ens ocupa avui en aquest test de magazine a Telesafor. Primera edició de la cursa de les empreses de la Safor. Serà el 6 d'octubre a migdia a les 9:30 des de la plaça de l'Exèrcit Espanyol de la ciutat de Gandia. Hola, molt bona vesprada. Els saludem un dia més des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, primera línia de la platja, per a parlar precisament d'aquesta iniciativa que acaben de veure, pues que implica a tot el teixit empresarial de la comarca de la Safor i també al club d'atletisme Safor Teica. Anem a conèixer al detall com va a desenvolupar-se aquesta prova esportiva tan particular i quin és l'objectiu amb aquesta implicació d'empresaris i treballadors, treballadores de les diferents empreses. El pròxim 6 d'octubre. Ho fem, tot el detall, amb les persones que ens acompanyen com a gestora esportiva del Club Atletisme Safor Teica, Lídia Balada. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hi ha una amiga del test de magazine a Telesafor, gràcies per acompanyar-nos. Interessant iniciativa de la que anem a parlar i també ho fem amb el president de la Federació d'Empresaris de la Safor, FAES, Miguel Todolé. Miguel, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Preparats? Ja ho calfa motors? Preparats, estem per a correr. Ara ho sabrem. I també ens acompanya el president de l'Associació Empresarial Hotelera de Gandia i la Safor, Vicent Frasquet. Vicent, bona vesprada. Què tal? Buenas tardes, ¿cómo estás? Bueno, i també director d'este Hotel RH Bairén. Sí, també estava por aquí. Estava por aquí, de paso. Bueno, primera cursa de les empreses de la Safor, el pròxim 6 d'octubre. Quin és l'objectiu d'esta cursa, l'objectiu principal? Quin seria? Pues la veritat és que pareix que estem farts de sentir notícies últimament també, ara que ha començat el curs escolar, de l'augment de l'obesitat tant infantil com de persones adultes a Espanya, a la comunitat valenciana i demés. I com sempre el Club Atletisme Safor Teica intentem que eixa pràctica esportiva ja no sols es porta a la nostra escola i a altres escoles i eixa activitat esportiva, sinó que també en altres esdeveniments com la cursa de la dona a la deuca nocturna i en este cas dins de les empreses pensàvem que era un al·licient molt important el que ja dins de la pròpia empresa, com passa en altres països, no s'obligue, però sí que es facilite eixa pràctica esportiva o que es motive. Miguel, com a president de FAES, suposa que el moment de rebre, que ara sabrem com va sorgir tot això, no es va dubtar, no?, de formar part d'esta iniciativa. Que va, des del primer moment que ens van comunicar la idea de fer la cursa, pues, ens van volcar en aquesta idea. Fomentar l'esport en l'empresa és molt bo. Estan canviant les formes de treballar, de fer negocis, però sobretot de treballar i treballar en equip. I aquest tipus d'events pues, fomenta el treball en equip entre els mateixos companys de l'empresa i entre altres empreses de la comarca. Vicente, estamos hablando director de este hotel, presidente de la Asociación Empresarial Hotelera de Gandia Safor. Son instalaciones que hay un gran equipo de trabajadores, trabajadoras, y es importante el desarrollar este tipo de iniciativas por esa nueva forma de trabajar, de crear como una pequeña familia que se comparta mucho más que el horario estricto laboral, ¿no? Sí, la verdad que es muy... Bueno, realmente el planteamiento de la carrera es vamos a hacer una cosa sencillita para que podamos ganar, ¿no? Y luego se nos ha ido de las manos y al final esto va a ser tremendo, ¿no? Pero, bromas aparte, es muy importante sobre todo el concepto de la carrera que al final puntúa el último, es decir, al final el más lento de todos es el que va a tirar adelante, con lo cual es muy interesante porque al final está reforzando, ¿no?, eso, el valor del equipo, ¿no?, el decir, bueno, pues aquí todos somos uno y tenemos que empujar, ¿no?, y estar apoyándonos todos. Y lo que tú muy bien dices, al final no es vernos en el trabajo, es poder estar pues bueno dentro de la broma, del día a día, de pasarlo bien, de entrenar y demás para poder ir ese día, que al final es una fiesta. Sí, es crear equipo, claro. Hacer una piña empresarial en este sentido. Lídia, explica'm això que acaba de dir Vicent, que l'últim és el que més puntua, o ho entes jo malament? És el que més puntua, no, però sí que és veritat que hi haurà trofeus per als guanyadors i evidentment no és el primer, si per exemple és un equip de 4 persones, el primer que passi per la línia de meta no serà el primer que guanya. S'ha d'anar en equip i puntuarà la suma de tots els temps i, clar, entenent que l'últim integrant d'aquest equip
compta també per als temps. No serà l'últim, no guanyarà. Però... Si no, aquesta cursa podria durar hores i hores i hores. Sí, perquè hi ha diverses modalitats, no? Plantejades sí. en esta cursa. Sí, hem intentat pues això, que al final tot el món tingui cabuda en esta cursa, tant els professionals i autònoms com també les persones individuals, que al final no agarren a molta gent de l'empresa, però puguen participar de manera individual, equips de dos, de tres i de quatre, tant mixtes, femenins com a masculins. Hi haurà trofeus per a totes aquestes categories o tipus de participació. En este cas no hi haurà premi per categoria de veterans o menors o sèniors, degut a que, clar, els equips pot ser que n'hi hagi una persona molt jove i una altra persona una mica més major. Clar, n'hi ha que marcar les diferències i tot el mateix criteri, no? Una competència leal, no desleal en aquest sentit. Comentava, suposo que a l'hora de primer parlar va ser en un cafè, en un dinar, en petit comitè, com va sorgir tot aquest convoi? Qui m'ho conta? Bueno, pues, bé, és una iniciativa, la cursa de les empreses de les Afores, sí que és veritat que moltes ciutats ja tenen una carrera d'empreses i al final pareix que és un projecte que té una molt bona evolució, pot arribar a tindre, i que aquest any volien començar a intentar que aquesta cursa tinguera lloc, que sigui a Gandia, però en tota la comarca de la Safor, que és el que intentem també sempre, que encara que el circuit sigui, el recorregut sigui dins de la ciutat de Gandia, volem que tota la Safor estigui dins de, tots els empresaris de la Safor estiguin dins d'aquesta cursa. Com dius, és una iniciativa que fa molt de temps que estava pegant-se voltes, i sí que és veritat que al final, com també necessites el suport de molta gent, al final sempre t'obrin les portes i ajuden, i per això és que són possibles tots aquests esdeveniments. Sí, la veritat que, com a anècdota, en el polígono Benieto ja vam tindre una intentona de fer una activitat per a empreses, que en el que el president Vicent Boscà, que també treballa en el nostre polígono, el president del club Atletisme Safor Teica, i vam tindre primer una intentona de fer algun event esportiu allí, que no va acabar de quallar, i sempre han tingut aquesta inquietud. Després en Vicent i part de gent del Club Atletisme Safor també van tindre una primera xerrada i entre tots, pues, clar, va eixir en seguida. Antes has dicho, Vicente, que era una cosa com para ser sencilla, para ser fácil de ganar, y como que se ha ido de las manos, porque da gusto, ¿no?, el tener una idea, de dudar de ponerla en marcha, y el momento que la pones en marcha empiezan a sumarse apoyos, es un lujo, ¿no? Claro, porque es eso que empezamos en broma, ¿no? Eso que todos, lo que comentaban, que al final tienes ganas de, todos tenemos ganas de que se ponga una carrera, que hagamos una carrera. Estábamos ahí hablando, estaba también Caudeli del Teica también, estábamos comentándolo con Miguel y demás, y al final surgió, y cuando dice, bueno, ¿y la hacemos? Dice, pues claro, vamos a hacerla, nos queda poco tiempo. Dice, pues bueno, aún tenemos suficiente, ¿no? Y ahí salió, pero sobre todo por eso, por la ilusión que tenemos todos de hacer algo así en conjunto, ¿no? Como comentábamos, plan divertido de decir, pues bueno, vamos aquí a tener, pues eso, ser un equipo y estar, pues bueno, un conjunto que sería la propia empresa, y luego dentro de la propia empresa por las asociaciones, FAES, el club de atletismo, o sea, que al final es de lo que se trata, ¿no? De que somos todos. Bueno, porque aquí prácticamente tot el teixit empresarial pràcticament s'ha involucrat. Tenim clar que participaran, no? Sí, la veritat que sí, nosaltres s'han fet molta difusió i les empreses estan agradant-los la idea, i de fet ja com a nosaltres, per exemple, estem implicant altres empreses per aquest dia després fer un dinar o el que siga, no? Que aprofitar aquest dia per conèixer a més empreses i que siga més que una cursa, no? Clar, això és el que el comentava, d'aquesta manera que també s'enriqueix el teixit empresarial, que és compartir, no? Establecer relaciones, claro, más si, allá de si al final trabajo. Es lo que se trata, ¿no? Que estás hablando de alguna manera que se vea todo ese tejido importante empresarial que hay aquí en la Safor, que muchas veces parece que no está, y ahí lo tenemos, ¿no? Y al final, pues bueno, y esas ganas que tenemos todos de hacer cosas. Sí, muchas veces también pasa que hay muchas empresas en la comarca que estamos muchos asociados, pertenecemos a muchas asociaciones, pero realmente entre nosotros nos conocemos. Y hay veces que vas a un sitio y no conoces a empresarios que están cerca, o gente, o trabajadores que trabajan en esas empresas,
que es un buen día para, pues para poder conectarnos. Claro, compartir. Este caso que contamos ahora, y eso va a ser como un networking esportivo, ¿no? Justamente. A partir de ahí. Justamente, sí. Ayer lo comentaba Miguel también, pues lo que decía ahora mismo, que sí que es verdad que muchas veces ya al final te comunicas por teléfono o por mail y al final no tienes ese contacto con otras empresas, al final el conocerse. Y sí que es verdad que vamos a intentar que en esta carrera también haya una zona de networking para las empresas, para también la parte de trabajadores o empresarios que no van a participar corriendo puedan estar en esa zona mientras manteniendo contactos, teniendo relación y pudiendo conocerse. O sea, que hay empresarios que se van a escaquear. Esperemos que no. No se van a poner las zapatillas. Esperemos que sea todos. O sea, que la zona networking estará antes y después, durante que haya muy poca gente. No hay excusa. Si luego hay que ir sudados allí a la zona, no pasa nada, ¿no? Eso es. Que, por cierto, vosotros también podéis apuntaros, ¿no? Claro. En las bases sí que está, ¿no? Eso iba a decir. Está puesto, pero, ¿no? Pero ahora los trabajadores tienen bula ese día. Bueno, ¿qué día? ¿Qué cae? ¿6 de octubre? Es domingo 6 de octubre. Ah, bueno, ahí sí. Iba a decir, ¿tienen bula para pedir libre ese día en el trabajo? Totalmente, claro. Sí que es verdad, mira, también algo curioso es que alguna empresa nos ha comentado que era muy interesante porque necesitaban o querían llegar a tener un certificado ISO y en el que uno de los requisitos también es que la empresa pueda organizar actividades o facilitar el acceso a actividades a los trabajadores. O sea que en este caso también... Una buena iniciativa para cumplir uno de esos requisitos. Ajá, evidentemente. Bueno, has visto, Vicente, que yo he cambiado. Cuando sí, has dicho no, vosotros no. También. Yo digo, yo me voy a. Disimuladamente he cambiado de idea. Porque si no me cortarán la entrevista. Cambio de tema completamente. Cortarán a partir de Miguel y dirán, dale, aquí no he venido. Bueno, pero la verdad es que da gusto ver toda esa implicación. Claro, y estamos hablando que si estamos hablando del tejido empresarial, de fomentar, de poner en valor todas esas empresas, qué mejor que un circuito urbano. Perquè va a transcorrer aquesta cursa entre els barris del centre històric de Corea, però s'escamparà una miqueta més, no? Això és, tot arranca en el Jardinet. Sí, aquest any en la primera edició volíem portar la cursa al barri de Corea, començarà la cursa, tindrà l'eixida i la meta al mateix lloc, a la plaça de l'Exèrcit Espanyol del Jardinet. Continuarem una miqueta més avant cap a Renfe, continuarem pel carrer Perú, tornarem a baixar, tornarem a passar per la meta i després ja allargarem, passarem per la plaça Major, arribarem a la plaça del Tirant, passarem la passarel·la i només passar la passarel·la baixarem vora el riu Serpis, pujarem a l'avinguda Villalonga, el carrer Oliva, on serà l'avituallament, i després ja continuarem, arribarem al passeig de les Germanies i passarem per davant de Foment, evidentment, un edifici emblemàtic i més per a FAES, i ja arribarem a una altra volta a la meta, a la plaça Exèrcit Espanyol. Bueno, quants quilòmetres? Sí, algo. Sí, això sí, fa, poquet. Però nivell bajo, no? Sí. Perquè el que està... Sí, suposo que no es podrà perdre ese aspecte competitiu. Que també a uno le da, ya que posa a participar, ya que me pongo, pues si puedo ganar mejor que mejor. ¿Hi ha premis o...? Sí. Bueno, això que comentàvem de competitius, sabem que n'hi ha moltes empreses ja inscrites en les que tenen equips que van a competir a altres curses populars, o sigui que... Ah, que hi ha nivell professional, fins i tot. Sí que hi haurà molta gent... N'hi ha molt de nivell, i és una cursa de molt de nivell, i tenim treballadors en empreses de la comarca que estan guanyant curses... Ah, la cosa més seria del que jo pensava. I són ja... Però si no són professionals, són quasi professionals. No, que s'investigarà luego, a veure si aquí se va a traer aquí a un que no ha treballat en su vida, i a un plusmarquista. Que se sepa que realment és treballadora d'aquesta empresa para no... Lo que dice, que no se cuelen ningún extra. Comentaves que quan es volia aplicar en ese barri de Corea, vols dir que en pròximes edicions, perquè això tindrà pròximes edicions, es planteja anar canviant el recorregut? Per ara, en aquest moment inicial, així és el recorregut i és el que volem mantindre. També ha comentat el del polígon, tot s'ha de veure, però en un principi aquesta cursa està dedicada a això, per al barri de Corea i per a poder eixir ahir, demanar, evidentment, com sempre, la col·laboració a les associacions del barri, tant a la Germandat, a la d'Associació de Veïns, a les falles del propi barri i a l'Associació de Comerciants, evidentment, que sempre al final, el que diem, sempre necessitem moltes mans per ajudar i poder dur endavant esdeveniments com este. Però jo no sé com se lo monta el Club d'Atletisme, s'ha forteica... Però és que sempre aconseguiu quantitat d'implicació en allò
que poseu en marxa. Sí que és veritat. Això com s'aconseguís? Tinc un bon somriure justament perquè avui he vist a una de les persones també que ens ajuden en els altres curses i ja estava preguntant, però a nosaltres no ens necessiteu? O sigui que al final suposa que l'alegria que nosaltres tenim de poder donar les gràcies, per exemple, en el cas del hockey de Gandia, l'associació de veïns de Benipeixcar, l'Ajuntament de Benirredrà, com en les altres curses, sincerament és molt d'agrair i sobretot també als nostres voluntaris del club que pareix que sempre només cal que alces la mà que tenim sempre el recolzament de tots. Ja hi estan, cal que sigui diumenge, cal que sigui a les 9 i mitja del matí, com és el pròxim 6 d'octubre, a les 9 i mitja, que tot arranca en aquest punt, com és la plaça de l'Exèrcit Espanyol de Gandia. Una prova important, s'ha qualificat, però també es destaca el patrocini de SIC Business and Marketing School. Què podeu parlar d'aquesta entitat? Sí, correcte. A veure, SIC Business School és una de les millors escoles de negocis que n'hi ha en aquest país. Fa 5 anys que tenim sede en Gandia. De fet, el dia 18 d'octubre comença un altre curs en el que estan les inscripcions obertes ja. Que SIC Business and Marketing School patrocina aquesta carrera demostra el tipus de carrera que és, una carrera molt professional, la qualitat que n'hi ha, que les empreses que estan apoyant això pues són molt importants. I què més dir? A veure, el 18 d'octubre dies que començaven així les classes, perquè tenen seu en Madrid, Barcelona, València i ara estan presents també a Gandia, sí, comenteu. Sí, fa 5 anys, este és el quin curs que anem a fer, que se va començar en Foment, en ESIC, i a veure, és l'escola de més qualitat que n'hi ha en este país. Té molta demanda en Gandia, esta oferta formativa. Sí, la veritat és que tenen una formació de molta alta qualitat, vale, para empresaris i para mandos intermedios i directius alts. Sí. I a veure, ells aposten molt per Gandia, de fet estan així i volen continuar molts anys així, i nosaltres necessitem que empreses com ESIC o una escola de negocis com ESIC estiga així en Gandia. Sí que és veritat que al final estos cursos el que fa és que qualsevol empresa, sigui més gran o xicoteta, pugui arribar a tindre tant per a directius com als treballadors aquesta formació, donant uns cursos d'una altíssima qualitat i en un horari perfecte, perquè justament comencen i són divendres de vesprada i dissabtes de matins, i el no tindre que desplaçar-se a València, Madrid o Barcelona i tindre un curs d'aquest nivell a la ciutat de Gandia Foment, la veritat és que facilita molt aquesta iniciativa i que la gent pugui portar aquesta ensenyança a Gandia. Claro, porque estamos hablando de asociacionismo en el tejido empresarial. Aquí la formación es básica y más en un destino turístico como es el nuestro, y aquí la asociación de todos los hoteles de la zona de la Safor, en Gandia en concreto, es importante esa formación para dar una imagen y un servicio de 10. Es que sobre todo ya no es... en una empresa grande, evidentemente, pues bueno, se supone, ¿no?, el tema de la formación, hablando multinacionales y demás, ¿no? Pero en nuestro tejido empresarial de aquí de la zona, que estamos hablando de empresas muy, muy pequeñitas, es que es todavía más importante la formación, porque tienes que saber de todo y saber hacerlo bien, porque si no estás perdido a nivel de eso, de cualquier empresa de aquí de la zona, y es fundamental, ¿no? Y luego a nivel turístico, yo creo que es muy complicado porque... Por desgracia, pues ha sido siempre un sitio en el que iba, pues el que no tenía una profesión, pues se iba metiendo a nivel de hostelería, ¿no? Y eso por suerte ha cambiado, porque claro, nosotros como clientes pedimos mucho más y no nos vale que sea una persona que no tiene una profesionalidad, ¿no? Entonces es muy importante eso, la formación a todos los niveles, en todos los puntos dentro del organigrama de la empresa. Y bueno, con el tema de SIC, que está más orientado, pues eso, mando intermedio y directivo, alto directivo, la verdad que és fundamental. Bueno, hem d'anar tancant aquesta xerradeta. Ens queda per dir, hi ha una web, que ahí està tota la informació, per anar seguint, perquè així per escriure's està tota la informació. La pàgina web és cursaempresessafor.com
Punt.com. Això és. Ahí està tota la informació de com que ha de fer un empresari, una empresa, els treballadors, treballadores, per inscriure's, ahí està tota la informació. Això és. Tant a la nostra web com a les xarxes socials estem publicant tota la informació de les inscripcions, els trams d'inscripció, que per ara canviaran el preu el dia 25 de setembre. I res, tota la informació està a la nostra web i a les xarxes socials, i a banda comentar també que hi haurà un premi per a la samarreta més xula. Ah, premi per a la samarreta més xula. Sí. Sí, ho teniu tot ben pensat, per a fer-ho atractiu. Esto es una fiesta completa. Sí, aquí esto hay de todo. Podríamos hacer el premio al primer hotel de 4 estrellas color azul, que con camiseta azul, por ejemplo, ¿no? Podríamos buscar alguna cosa así. Sí, o a la primera ferretería online que llegue a meta. Un traje hecho a medida. Nunca mejor broma, dicho. A ver si luego ganamos el premio. No vaya a ser que y luego dicen que no. Una cosa, has dit una cosa important, que fins al 26 de setembre són uns preus i a partir d'ahí... Pugen 2 euros cada una de les inscripcions, sí. 26 de setembre, quan més pronte millor. Si s'estalvien 2 euros, doncs 2 euros que s'estalvien a la butxaca. I si no, fins a quan és el termini o fins al mateix dia? Fins al dia 2 d'octubre. 2 d'octubre és el termini. Tota la informació en la web cursaempresessafor.com. Ahí està tota la informació d'esta primera cursa de les empreses de la Safor. El que a mi m'agrada dir... que els empresaris es lleven la corbata i es posen les esportives, i que els treballadors treballadores es lleven l'uniforme de feina, de treball, i es col·loquen el xandall per a ese estar allà a les 9:30 del matí, ese diumenge 6 d'octubre. Jo suposo que això no ha fet més que començar, pararem d'una segona, d'una tercera, i això anirà més veient la il·lusió, les ganes i la implicació total de gent que col·labora en l'organització i de gent que vol participar. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres en aquest temps de magazín. Vicent, Miguel, Lídia, per estar amb nosaltres. I ja veurem com és tot, que de segur que de meravella. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final, ja sabem, primera cursa de les empreses de la Safor, que està en moltes altres localitats i havia d'estar, com no, a la ciutat de Gandia, perquè així, a la comarca de la Safor Baidina, tenim un teixit empresarial de qualitat. De qualitat, que saben treballar, però també saben disfrutar i fer esport. I això ho demostraran el pròxim dia 6 d'octubre, així, en la ciutat de Gandia, en aquesta primera cursa d'empreses de la Safor. Ja saben, fins al 2 d'octubre poden inscriure's per a participar d'aquest comboi empresarial esportiu. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció, que vostès disfruten. I ja saben, si tenen ganes de més magazín, així, entre les Safors esperem.